L'Eduard Montiu ens farà una ponència sobre la llibreria d'Ondara. Ell és conegut per tots. Ell va ser era un dels clients i lectors assidus de la llibreria. Avui tenim aquí amb nosaltres la Laura Carasol i la Concepció i la Conxita Colanó, que havien estat amb ella a la llibreria. Estem molt contents de que sigui així. Molt bé, endavant, Eduard, quan estigui això. Se sent bé? No, Ara sí. Sí. L'any 1962, Ramon Turull posa una llibreria, una venda de llibres a casa seva, que 3 anys després ja diu llibreria d'Ondara, 7 anys abans d'obrir la botiga de llibreria, en el seu domicili familiar del carrer Sòria número 3. Venia principalment enciclopèdies que li encantaven. Hi ha un anunci al Segarra en el qual diu que és representant de 17 enciclopèdies, i totes importants, Espasa Calba, la Rus, Calper, la Rus, etc. I llibres escolars i llibres per encàrrec. Recordo molt bé que a casa seva, al passadís central, hi havia moltes llibreries, moltes estanteries amb llibres i caixes que era on guardava tot el material que tenia. Com que els professors de la mútua escolar, com ha dit el Joan Miquel, cobraven molt poc, el Jaume Magre deia que es repartien les misèries, doncs va pensar que havia de fer alguna cosa per poder tindre un sobresou, amb el mèrit que representa el de la mútua escolar, perquè ell, sent mestre, podia haver anat a donar classes, tindre un sou fixe i no un sou miserable. Per què? Perquè era una escola privada i es pagava molt poc. Per tant, si hi havia diversos professors, s'havien de repartir les misèries entre tots. Va decidir posar la llibreria als baixos del que era el carrer General Güell número 13, amb la seva esposa, la senyora Paquita Rubinat, posant-li el nom ja de llibreria d'Ondara. Era el 17 de desembre de 1972, mig any després de presentar el llibre de Cervera que tant èxit va tindre. Ja s'ha dit per la Teresa Pintor que es van fer 3.500 exemplars. S'han publicat, s'han venut. I a més hi havia una edició de luxe que van fer pels amics i per gent determinada una edició del llibre de Cervera que imitava paper pergamí, que és una edició que es va fer curta. És just recordar que en aquell moment hi havia 3 llibreries a Cervera, perquè a vegades algú es dona per ofès i diu, home, el Ramon Turull és l'únic que té posat una llibreria a Cervera. A veure, hem de tindre ben clar el concepte de llibreria. Una llibreria no és demanar un llibre d'encàrrec, és tindre un estoc de llibres. I ningú pot dubtar que la llibreria que més llibres tenia era el Ramon Turull. En aquell moment hi havia la llibreria Batalla, oberta l'any 1896, que va funcionar durant 112 anys, i va tancar l'any 2008. La llibreria Rossí, que es va obrir a la dècada dels anys 50 i va ser traspassada fa uns 8 anys a la llibreria Universitat. I la llibreria acadèmica, oberta l'any 39-40 per l'avi de la Conxita Rosselló i que va tancar el març de l'any 2000. Al començament, la llibreria era regentada pel matrimoni, pel Ramon i per la Paquita. Un temps després van veure que necessitaven ajuda i van agafar una empleada, primer la Laura Carasol
i després la Concepció Caus, que junt amb la Paquita feien enrotllar la llibreria. El Ramon Turull era el cervell, el proveïdor de llibres, els d'assessorar, però les altres dues és el que cuidaven la part administrativa. El Ramon Turull es dedicava sobretot als llibres. Recordo que a vegades hi anava algú que comprava un llàpis i una goma i li deia, ja passaràs demà a pagar-lo. I deia, ja passaràs demà perquè no sabia quan valia, perquè ell no es dedicava a vendre llàpis i gomes, es dedicava a vendre llibres. No, que vull pagar. No, home, no, ja passaràs demà, ja passaràs demà. I algun altre que no sols ja passaràs demà, sinó que li deia, mira, aquí et dono 5 pessetes, vés aquí al davant de Cal Rossic i no em fotis aixecar de la cadira. O sigui que era un home amb molt humor. La característica de la llibreria era que venia llibres nous, no venia mai llibres de segona mà. I a més que tenia l'avantatge que venia a comptat i a plaços. És a dir, comprar un llibre de butxaca, tothom el paga de seguit, però clar, si vols comprar una enciclopèdia que són 15 o 20 volums, va molt bé poder tindre plaços, i ell això ho facilitava a tothom. I això era també una de les coses importants de la llibreria. Estava ben relacionat amb editors i distribuïdors i com que era un gran lector podia aconsellar molt bé els seus clients. Sempre en benefici dels clients, no d'ell. Recordo que sempre deia el que vulgui llegir molt que agafi l'obra selecta, no cal que agafi tota l'obra completa. Clar, això és de poc negociant, perquè és millor vendre 20 llibres que 3 llibres, però ell ho deia d'acord, dient, home, l'obra selecta és el millor, per tant, comenceu per aquí, si després us agrada tant, agafeu els 40 volums del Pla i us els llegiu. Tampoc era insistent a l'hora de fer-te quedar un llibre. Jo he explicat moltes vegades que una vegada vaig anar no a la llibreria d'ell, sinó a una llibreria de fora d'aquí a Cervera, i vaig demanar un llibre del manual de Pedrolo. Va dir, d'aquí 7 o 8 dies, vine i ja el tindràs. Vaig allí, me'l dono embolicat, arribo a casa, l'obro i posi Josep Pla. Dic, ostres, s'ha equivocat. Em vaig a la llibreria, tornant a la llibreria, els dic, escolti, jo he demanat el Pedrol i no el Josep Pla. Diu, no, és que tu no hi entens gaire, és molt millor el Pla, és molt millor el Pla. Queda't aquell llibre. I vull dir, home, és que a més ja el tinc, bueno, jo ara ja el tinc pagat i te l'has de quedar, i me la vaig tindre que quedar. És a dir, que hi ha vegades que gent, això ell no t'ho hauria fet mai. Al contrari, l'important és que de les llibreries de proximitat és que coneixia el client. I això és important perquè sap més o menys com penses. No sap la ideologia, però sap com penses. Si jo li demano una història de Catalunya, em pot dir el Ricardo de la Sierra o el Pierre Vilar. Tots dos són dues històries. Jo suposo que m'haurien dit que agafés el Pierre Vilar, però no m'exigia dir, escolta, compra aquesta que és la millor, sinó que ell et donava diferents opcions, i a més no la que era més cara, sinó la que era millor, i això era important. En la botiga hi havia 4 o 5 estanteries amb llibres de narrativa, poesia, llibres d'art, llibres de literatura, geografia, història i llibres de temàtica local i comarcal. I en la rebotiga, al darrere, hi havia material escolar, objecte d'escriptori i altres coses que es venien petites a la llibreria. Quin eren el tipus de clients? Els tipus de clients eren molt variats. En general, persones que els agradava llegir, professors, mestres, alumnes, persones intel·lectuals i professionals universitaris. Un minutet o dos. Perfecte.
A l'entrar a l'esquerra... Res, no. Vale. Ha caigut una... Res. No s'ha ensorrat la sala. No. Vale, endavant. A l'entrar a l'esquerra hi havia una tauleta camilla, que és on Ramon Turull feia les tertúlies i les xerrades amb els clients i amb les persones que anaven. Era simptomàtic, allí es reunien els del Segarra, es reunien gent diversa que, a part de comprar llibre, feien la tertúlia. I era important. Una altra cosa, i dues coses més, per la Diada de Sant Jordi i per Reis, és quan més llibres es venien, era un propagandista dels escriptors de fora vila, això és important perquè si no ningú sabia què escrivia el Jaume Magre, què escrivia el Jaume Ferran, el senyor Duran. Ell posava notes al Segarra sobre tot el referent a les novetats de la llibreria. I hi ha moltes anècdotes, però no hi ha temps. Només em vull explicar una que va molt relacionat amb la llibreria, i amb això acabo. Hi va anar un matrimoni a comprar els episodis nacionals de Benito Pérez Galdós, que en aquell moment eren 46 volums. Ara són 23 perquè cada dos n'han fet un. I es va quedar molt estranyat, perquè, clar, una novel·la històrica del segle XVIII i XIX i que fa 46 llibres, doncs, clar, es va quedar molt impressionat. I diu, bueno, no ho sé, potser m'agradaria saber com és que esteu tan interessats en aquest tema. No, diu, si és molt fàcil. Diu, és molt fàcil. Diu, el llom del llibre farà molt goig amb les cortines que tinc on hi ha a l'estanteria. O sigui, compraves llibres per decoració. Moltes gràcies, Eduard.